A la secció d'entrevista parlem amb la Fina Clotet, responsable del servei de neteja, que aquest 2018 ha fet 25 anys. Hola, Fina. Hola, bon dia, Montse. Bon dia. Quin any es va posar en marxa el servei de neteja? El servei de neteja es va posar en funcionament l'any 1993, fruit d'un curs de formació ocupacional adreçat a persones amb discapacitat. En l'actualitat, i des d'aquella data, a part de neteja, també s'ofereix el servei de bugaderia, servei de menjadors, algunes activitats de càtering o suport en càterings i restauració, entre altres. Com van ser els inicis? Bueno, ja ho sabeu, no? Us ho podeu imaginar, els inicis sempre costen. El que vam tindre un equip que tenia moltes ganes, molta força, il·lusió i hem arribat on estem a dia d'avui. Com ha arribat a professionalitzar-se el servei de neteja? En els seus inicis, tots els companys dels altres centres, els que nosaltres anomenem client intern, van dipositar la seva confiança en el servei. Això ens va ajudar a professionalitzar-nos, a anar cada vegada més, a millor, a treballar amb aquesta millora contínua, i en el moment que vàrem oferir el servei a les empreses, ens va ser fàcil, no? Perquè ja portàvem un rodatge important i garantíem la qualitat d'aquest servei. Quin és el perfil de les persones que treballen al servei de neteja? El servei de neteja està integrat per persones de centre especial de treball, persones que venen de prelaboral o col·lectius de malaltia mental, i actualment hem posat en funcionament el que és l'empresa d'inserció laboral. A quantes persones són a feina actualment? En un inici, l'any 93, l'equip estava format per 13 treballadors. Actualment estem generant més de 96 llocs de treball. Quina és l'empresa més antiga que rep els nostres serveis? Vam començar a l'Oliva Torres l'any 96 i des d'aquella data que continuem prestant serveis a les seves instal·lacions. El seu índex de satisfacció ha fet que altres empreses del món de la metal·lúrgia confiessin els seus serveis amb nosaltres. Fins aquí l'entrevista amb la Fina Clotet. Moltes gràcies, Fina. Moltes gràcies a tu, Montse, ha estat tot un plaer.